Quan jo vaig acabar d'estudiar batxiller i selectiu, no hi havia cap carrera que me cridés l'atenció, perquè vaig decidir estudiar un títol de tècnic superior, en aquest cas restauració, i just quan acabava aquest títol, vaig enterar que l'UGI ofertava per primera volta el grau en criminologia de seguretat. Des de la meva estada a la universitat tinc molt bons records, guardé molts bons amics, que mantinc relació amb ells. Recordo que els professors se van implicar molt en l'aprenentatge, guardé relació amb alguns d'ells, tant parlo amb ells, o inclús, degut a la nostra activitat professional, coincidim, som normalment en jutjats. També recordo que allà pel 2010, que és quan vaig començar, les instal·lacions de la facultat de jurídiques, les aules, estaven totes molt preparades a les noves tecnologies, totes amb ordinadors, amb les càmeres per a gravar classes, amb projectors. També les aules d'informàtica eren una passada, estaven molt completes, però sobretot vaig gastar el servei d'esport. El servei d'esport tenen instal·lacions espectaculars. Sobretot vaig anar a la piscina i a la pista d'atletisme, que anava dia sí, dia no, entre classes o abans o després de les classes. I sense cap dubte, l'haver estudiat va ser una ajuda a l'hora d'aprovar la meva posició com a agent de policia local, ja que els coneixements que em va aportar la carrera, el grau, els vaig aplicar molts d'ells en la preparació de la meva posició. Recomano formar part d'alumnes SAUGI, ja que és una forma de mantenir contacte amb la gent amb la qual has estudiat, també de poder fer ús de les instal·lacions esportives, de la biblioteca, el préstec de llibres. Si tingués que tornar a estudiar, ho tornaria a fer a l'UGI, un màster o un doctorat, cosa que no descarte en un futur fer-ho.